per baix, 5 milions i mig. Per tant, en aquest cas, és a dir, 14.300.000 persones ho estan passant magre, molt fastidiant. I em dius, sí, l'economia es recupera, i té raó Mariano Rajoy, i té la raó el govern, l'economia es recupera, entrem en un nou cicle expansiu, tot això és veritat, i no hi ha que enganyar la gent ni dir que no entrem en un cicle expansiu. Sí, aquest any és molt probable que l'economia creixi més del 2,5%, és probable que també es creï pràcticament 600.000 llocs de treball, després parlarem com, i el que és segur és que en els grans números la crisi s'ha acabat. I també tenen raó quan realment diuen que Espanya serà el país en el 2015 que més creixerà de tota la zona euro dins dels països grans. Però això, d'alguna manera, les xifres dels grans números oculten la realitat. Perquè, clar, aquí, des de fa molt temps, des de 1980, que va entrar Reagan als Estats Units i Thatcher el 79 en el Regne Unit, s'han aplicat polítiques neoliberals. I aquí, el Partit Socialista és un partit que té que entonar el mea culpa. Té que acabar a meta. Va fer una política que podem dir de garantir drets a persones que fins ara no els tenien, que realment és incomiable. Però econòmicament va ser un autèntic desastre. I sobretot el gran problema és que una persona suposadament d'esquerres va fer polítiques neoliberals. Perquè el Zapatero també es pagava, en aquest cas, les grans empreses tipus impositius que no passaven del 3,5%. Per tant, en aquest cas, a mi m'agradaria que ja sigui des dels ajuntaments, que ja sigui des de la Generalitat, que ja sigui des de l'Estat espanyol, doncs hi hagi una esquerra que d'alguna manera veli pels interessos no de les grans empreses, que ja es defensen elles soles, sinó per la classe mitjana, per el més desapareguts, i perquè realment hi hagi oportunitats molt importants com va ser l'ascensor social. Aquest ascensor social, que bàsicament estava basat en l'educació i sobretot que permetia a quasi tothom que ho desitgés, gràcies a l'etapa de Felipe González, a tenir accés a la universitat, s'ha trencat. El govern del PP, amb l'aplaudiment i també la intenció de fer el mateix per part del govern de Convergència i Unió, ha fet que les taxes universitàries en els últims anys augmentessin a ritmes del 75%. Ha fet que aquí a Catalunya el que costa un curs de medicina equivalgui al que costen 5 en Andalusia. I pregunta, ¿y es tu fill? No, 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 el meu fill el quiere decir tonto a la universitat, que jo soy ric i me la puc pagar als fills dels obrers a l'AFB. I repeteixo, que està molt bé que aquells que vulguin fer-lo, però el que està malament és per no tenir diners el condemni a no tenir estudis universitaris, com també diuen. En lloc de demostrar que és una virtut, que en aquest cas hi hagi molta gent amb estudis universitaris, el que et diuen és, no, hi ha que reduir el nombre de persones que venen a la universitat. Mireu, universitats públiques no s'ha creat cap, si la memòria no falla, en els últims 20 anys. Universitats privades s'han creat 17. Això marca bastant la rellevància respecte a aquest ascensor social i respecte a les oportunitats de futur. Però en matèria econòmica, ja, i perquè no vull enrotllar-me molt més, anem, hi ha quatre coses que cap d'elles té que veure amb els que és Mariano Rajoy, però que han estat molt importants per a aquesta recuperació. La primera, una depreciació del valor del petroli, del preu del petroli per ell pren del 58% des de mitjans del segon trimestre del 2014. La segona, una devaluació de l'euro del 28%. La tercera, que el Banc Central Europeu comprarà 100.000 milions d'euros de deute públic. Això farà que les entitats financeres espanyoles tinguin molt més diners i tots aquests diners aniran a parar, molt probablement, a préstec, principalment lligats al sector de la construcció, que anirà molt millor del que anava, i també a empreses relativament solvents. No hi ha que negar que el crèdit està molt millor del que estava. Per la senzilla raó que, per exemple, una pòlissa de crèdit l'any passat a una empresa que estigués bé li costava un 6%, en aquest moment li costa només entre el 0,75 i l'1%, una diferència sostenible. I sobretot, aquí jo el que recomano, des de la perspectiva del PSC i els candidats,
no és fixar-se en que realment aquest creixement no serà o no arribarà a les xifres previstes. No. Hi ha un tema que és molt més important que quan creixem. El tema és com repartir. Perquè ha arribat el moment de repartir. I sobretot ha arribat el moment de que les grans fortunes paguin impostos molt més del que paguen, de que les grans empreses paguin molt més. I per això jo abans, perdona, quan parlo, diu, qui va treure l'impost de patrimoni? Hem de reconèixer, mea culpa, Zapatero. Qui va treure l'impost de successions? Tres quarts del mateix. Però escolteu, com pot ser que el Botín, que va morir fa poc, quan va heredar del seu pare, pagués l'equivalent a 34 milions d'euros i la Patrícia Botín no ha pagat res? Això és una vergonya. Clar, nosaltres agafem i tenim un tema de, que interessa moltíssima gent. Què passarà amb les nostres pensions? I veiem que les persones que estan treballant com cobren salaris molt baixos, encara que augmentin, no són capaços de, amb les seves cotitzacions a la Seguretat Social, que són de les més elevades d'Europa, pagar les pensions als pensionistes. I a partir d'aquí, la decisió que ha pres el PP és reduirem en el futur les pensions. L'anomenen factor de correcció. Val. Hi ha una altra manera de fer les coses. I una altra manera de fer les coses és agafar i posar impostos complementaris que complementin les pensions dels jubilats. I d'aquesta manera les pensions no estiguin entre ells. Quins impostos són? Dos, molt fàcils, que estan sota mínims en capacitat recaptatòria, però que ja que realment ser valent i dir-lo, aquests dos impostos són el de successions i el de patrimoni. Què és això? Que la gent que tingui un patrimoni impressionant pràcticament se'n pagui de rosetes i no pagui res. I que tot recaigui principalment sobre els que tenen impostos sobre el que cobren entre 30 i 60 mil euros. Què és això que en aquest país només hi hagi el 4% que declara a Hisenda l'impost de la renda que està pagant més, que està cobrant més de 60 mil euros? Sabeu per què? Perquè normalment quan un és d'aquestes característiques, munta una societat. Al muntar una societat, declara per societat. Es desgrava lo desgravable i lo indesgravable, i en lloc d'anar al 56% a Catalunya, com són les rendes màximes, en el 2014 te'n vas a pagar un 15 o 18. Espectacular. Bé, pues recordo que el Partit Socialista, en els anys 90, gravava igual les rendes de capital que les rendes del treball. I el que cobrava qualsevol cosa derivat de guanys d'accions, guanys d'obligacions, vendes d'habitatge, etcètera, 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 l'habitatge tenia un percentatge reductor, però el que pagava igual que si l'hagués cobrat de salari. Ara, una dada, en l'actualitat, una dada. I la dada no és una altra que si tu cobres 70.000 euros de salari, te casca un marginal del 41%. Si cobres 70.000 euros en canvi d'especulació amb accions, només pagues el 21%. Impressionant. Bé, aquestes són les coses que crec que el Partit Socialista ens toquen fer i crec que en aquest cas, sobretot, el tema de futur, el tema més important i que pot ser des de l'Ajuntament, que pot ser des de la Generalitat, que pot ser des de qualsevol lloc, és hem de buscar un país més igual. Mireu, tots són iguals en un moment de la vida, el dia que es morir. Per tant, un senyor que està en la banca i cobra 3 milions, 4 milions d'euros, no és que sàpiga molt de banca, si ja l'han demostrat. Sap molt menys que molts acadèmics. Ara bé, té relacions. I les relacions són les que li fan que realment se pugui posar en aquests llocs. No pot ser que la immensa majoria la seva característica distintiva és haver nascut en el Passeig de la Castellana o en la Bonanova. I no pot ser que la manera de fer les coses sigui a través de contactes, relacions, contactes i contactes. Així ens va. A partir d'aquí, jo espero que en persones com a Alicia Rodríguez Luna tinguem polítics que busquen la igualtat, que la considerin que és el principal problema, i a partir d'aquí les polítiques que realitzen siguin per això. Ja en una altra intervenció parlem del desenvolupament de Vilassar.
volem desenvolupar en tots els àmbits de Vilassar. Llavors, us passo ara al Jordi per ser un... A mi m'agradaria molt que parlés de la seva experiència a Barcelona i del paper del món local a l'economia del futur. Molt bé, moltes gràcies, Alicia. Bueno, jo vull expressar que per mi és un plaer i un honor estar aquí. Bueno, primer, en estar en aquesta biblioteca tan magnífica, que com totes les biblioteques són molt més que una biblioteca, perquè és un gran espai cívic, és un gran centre cívic. Són grans dinamitzadors, no sé, jo n'he inaugurat bastantes, perquè en vam impulsar bastantes. És com una petita gran revolució. En el cas de Barcelona, en cada barri que obríem una biblioteca, alguna cosa molt important canviava en aquell barri. I per tant, jo us vull felicitar perquè arribant aquí i veure aquest espai de cultura i de civisme, crec que és un magnífic lloc per fer un acte com aquest, no? Un acte en el que hem de parlar del present i futur, en aquest cas de Vilassar. I ho faig amb un acte que, primer, és un acte d'un partit polític, del que jo en formo part i del que em sento molt orgullós. Ho deia l'altre dia a Argentona, perquè és que aquest és un acte on veig el Manel Mas, que és, diguem-ne, la trajectòria acreditada del municipalisme de les últimes dècades, que per mi, ja us dic, per mi és un dels factors de transformació segurament el més important que hem viscut. Ens podem sentir molt orgullosos de la transformació que aquest país ha sofert. I per tant, la Barcelona de la meva infància i la d'ara no té res a veure. Sobre això hi ha influït, dic, tots els nivells, des d'Europa fins als municipis. Però els ajuntaments tenen un paper fonamental. I això és el primer que us volia dir. Els ajuntaments, bastant vilipendiats els últims anys per gent que mai han cregut en la construcció de la realitat des de baix, i amb l'excusa, Gonzalo, de la crisi, que ha servit per vendre'ns molta ideologia vestida d'argument tecnocràtic. Però jo vull fer, en primer lloc, una reivindicació del municipalisme i de l'àmbit municipal. I aquí, doncs, escolta, des del Manel Mas fins... Ara fa una setmana jo estava a Argentona, una mica més amunt, amb el Vador, que està allà al final de tot. També un candidat com l'Alícia, persones, diguem-ne, de nova fornada, persones il·lusionades per un projecte de futur. I per mi això és el PSC, gent que de llarga trajectòria, gent que fa moltes dècades han anat treballant, que s'enllaça amb nova energia, amb nou coneixement, amb nou talent. Aquest és un partit del que jo em sento molt orgullós. Ho dic que ja sé que ara no està molt de moda, però jo, que ja no en formo part des del punt de vista de la política institucional, jo estic aquí com un militant de base, que és el que sóc. Que també l'àmbit local, no? Els que sou regidors, que sabeu que cada dia us doneu als altres, crec que és una magnífica manera de recuperar la credibilitat de la política. Bueno, estem a parlar de Vilassar. Jo, en tot cas, dir que els ajuntaments són palanca de transformació, que ens toca administrar realitats, i parlarem segurament d'administració, de la realitat, millor que l'administració sigui solvent, rigorosa, en defensa de l'interès comú, i això tindria a veure amb una cosa que per mi mai és un fi en si mateix, sinó que és un instrument, la solvència. I aquí em sembla que tenim un cert dèficit de solvència, que segurament en part us hipoteca una mica el present i el futur, però que jo us diria que el que no pot fer la manca de solvència d'un ajuntament és limitar la capacitat d'impulsar la il·lusió de transformar i de dissenyar nous futurs. I per tant, en aquest sentit, diguem-ne, hi ha l'administració, però jo crec que nosaltres som un partit de transformació. Nosaltres som un partit per transformar la realitat, per transformar-la amb els valors que el Gonzalo deia. O sigui, nosaltres estem aquí per expandir els àmbits de llibertat, que vol dir treballar per la igualtat. I per tant, la igualtat es treballa des de l'Europa, que ha de ser menys mercat i més unitat política, es treballa des de polítiques d'estat de redistribució, es treballa des d'una Catalunya
que segurament va sobradeta de retòrica, de retòrica de nació, i potser va mancada de polítiques d'allò que realment construeix nació, que vol dir la cohesió de la gent, i vol dir els ascensors socials, i vol dir la cohesió, per tant, dels nostres barris i de les nostres ciutats. I aquest és un partit que segurament no arriba al nivell d'altres en retòrica, però que ha fet, fa i pensa fer moltes coses per la cohesió social. I que sap que necessitem que des de la Comissió Europea es prenguin en sèrio el projecte d'Europa fins a l'últim barri de la ciutat més petita de Catalunya. És en això que jo crec que la realitat s'ha transformat en tot allò positiu i el municipalisme ha tingut un paper fonamental. I l'hem de reivindicar. Sabeu que els últims anys s'han aprovat lleis que han intentat limitar l'autonomia local, la capacitat de que els ajuntaments s'impliquin en coses que són molt importants. I aleshores jo en això sí que hauria de fer una esmena a Barcelona, perquè Barcelona, per dir-ho de manera, i crec que, però també Mataró i també molts ajuntaments, històricament hem aplicat un principi que l'hem de seguir aplicant, que és el que no està prohibit s'ha de fer. És a dir, que el límit de les nostres preocupacions no són les nostres competències. I per això jo crec molt encertat el que l'Alícia proposa. Perquè l'Alícia a mi m'ha estat parlant de Vilassar i m'ha enviat coses de Vilassar. I això ja diu molt, perquè quan algú li apassiona una realitat i treballa i s'implica. I per tant, clar, l'Alícia parla, tenim un determinat problema local, Vilassar, la societat municipal, etc, etc, que s'embranca en un mercat que mai acaba de sortir i que et deixa una certa llosa. Bueno, de les lloses la gent n'ha de respondre, i que cadascú assumeixi la seva responsabilitat. I per tant, entenc que això ha de formar part també del debat social i polític de Vilassar de Mar. I ho entenc. Ara, el que m'agrada de la proposta de l'Alícia és que hi ha això, però després hi ha tot una altra cosa que a mi m'agrada molt més i que també és el que jo llegeixo aquí, no? Hem estat oposició, oposició responsable. Oposició que no ve a laminar les capacitats de la ciutat, sinó que és oposició responsable, positiva i propositiva. I el programa de l'Alícia, que és el tarannà del Partit dels Socialistes, perquè no ho sabem fer d'una altra manera, és en positiu, a favor de Vilassar. Ara, vol dir que, per tant, ella s'implica i et diu, escolta, el mercat de les flors, en general, té problemes, doncs som-hi, fem propostes, fem aliances, fem temes de Vilassar i amb aliança amb altres llocs perquè això tiri amunt una altra vegada. O el comerç, no? La reflexió sobre el paper del comerç en les ciutats, que és fonamental. O el paper, diguem-ne, de tots els àmbits de la ciutat. Aquest crec que ha de ser el tarannà dels propers anys. Jo entenc, l'últim mandat ha estat un mandat on la crisi econòmica ha pagat molt fort. I no us ho hem d'explicar a la gent que ho ha estat en el municipalisme. Per tant, tindrem una situació social molt complicada encara, perquè estem en el punt més baix, perquè la resistència de les famílies, de les col·lectivitats, de les persones, està més disminuïda que mai, perquè portem 7 anys on la crisi ha anat laminant la nostra capacitat. Però també és veritat una altra cosa, que crec que ens ha de portar l'esperança. Espero que, des del punt de vista més macro, però que anirà arribant, ara jo crec que el proper mandat és el mandat de la proposta, de la represa, de l'embranzida. Bueno, doncs jo crec que aquesta és la proposta que l'Alícia fa i que crec que enllaça amb la millor tradició del municipalisme català, de la que crec que el PSC des de sempre, de manera proactiva, hem liderat i seguirem liderant. Que jo crec que això és el tema important. Mireu, escolta, jo no sé si les lleis ens permetien, per exemple, parlo del meu poble, fer Barcelona Activa, saps? És a dir, la implicació d'un ajuntament en l'economia i l'ocupació dels seus ciutadans.
ens ho van discutir molt, anys 80, eh? Segurament no hi havia cap llei que ho contemplés, però es va fer. Es va fer perquè era molt important. I ara jo explico Barcelona Activa a tot el món, no a Espanya i a Catalunya, a tots els continents, eh? I per tant, us ho poso com un exemple. I aquest és el tarannà rupturista, en el millor dels sentits, ara que està de moda ser rupturismes que ens porten a l'abisme, diguem-ne, eh? El veritable rupturisme és el que se sent amb la gent de les Flors de Vilassar i diu, nois, això com ho tirarem endavant? O la gent que se sent amb el món del comerç i diu, nois, això com ho tirarem endavant? Nois i noies, per cert. I per tant, com tirem endavant les polítiques socials? Com tirem endavant alguns reptes que de ben segur teniu d'infraestructura? Doncs això jo crec que és el que nosaltres hem d'expressar amb tota la honestedat. I certament, aquí, si hi ha gent que ha generat deutes immensos, doncs és evident que això s'ha de contrastar, eh? I en tot cas, l'Alícia sobre això, doncs, no es queda amb els braços creuats i també fa propostes de dir, com ho enfoquem? Perquè no ens hipotequi el nostre futur. Com ho reformulem? Quines propostes podem fer? I jo crec que aquest és el bon tarannà. És moment de represa, eh? Malgrat tots els núvols i foscors que tenim, és moment de represa. I en això, novament, el municipalisme, contra les tesis de ministres Montoro, que jo crec que no ha trepitjat un ajuntament en la seva vida, diguem-ne, perquè si no, no entenc el que han decidit a vegades de limitar, jo crec que nosaltres hem de tirar. I jo crec que en aquest sentit el PSC a Vilassar, com l'altre dia a Argentona, és un partit de proposta. És un partit de en positiu. I crec que aquest és el tarannà que Vilassar, no en tinc cap dubte, necessita. Necessita. I per tant, diguem-ne, nosaltres no fem castells en l'aire, ni mercats en l'aire, i tampoc som gent que vinguem a salvar el món. El que fem és treballar amb la gent per millorar dia a dia i parlar de tot el que necessitem. De sostenibilitat, d'economia, que ara és economia circular o no serà, d'infraestructures, de cohesió social, de promoció d'aquesta ciutat, que com bé descriviu, tenim ciutats magnífiques. Però quan una realitat és molt magnífica, el gran perill també és això, que s'adormin. Que s'adormin. Doncs escolteu, jo crec que ara estem en un moment que res més lluny que adormir-se. No val adormir-se i amb el PSC estic segur que Vilassar estarà ben despert. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Dient que vinguessis, perquè és el que volem, el PSC de Vilassar el que vol és impulsar Vilassar en positiu, sapiguen el que hi ha, però sobretot consensuant amb tothom per poder reactivar i despertar Vilassar. Jo volia preguntar-li al Gonzalo, en aquest dia torn de preguntes, que ens digui quins són els sectors econòmics que creus que seran el futur motor econòmic en general. Jo quan parlo amb els polítics realment m'admiro de lo poc que miren qualsevol tema d'economia. I amb alguns de diversos partits i diuen, a veure, què és el que hem d'incrementar? Hem d'escollir entre un model basat en l'ocupació o un model basat en l'increment de productivitat. Perquè realment és molt difícil agafar o pràcticament impossible poder créixer l'ocupació i la productivitat. Van i em diuen, no, hem de créixer en productivitat, perquè tenim una productivitat molt baixa. I jo em quedo molt sorprès. Perquè si un agafa i va a Eurostat, la productivitat per treballador en Espanya, per treballador, és superior a la d'Alemanya. Repeteixo, la productivitat per treballador a Espanya és superior a la d'Alemanya. I pot haver persones que es quedin sorpreses, com es queden aquests polítics quan jo parlo amb ells. I dir, no, és que això té algun truc o un altre. En primer lloc, és que aquí treballem més hores. En segon lloc, és que a Alemanya hi ha molta gent que treballa a temps parcial, perquè Alemanya tampoc és meravellosa, tampoc està fantàstica. Hi ha més d'aproximadament 8 milions de persones
que tenen un mini job i que com a molt treballen a la setmana 15 hores i que cobren aproximadament aquests que treballen 15 hores 500 euros. Penseu que per cada habitatge que es deixa de fer es perden com a mínim 1,5 llocs de treball. I penseu que en el 2006, perdoneu, hi havia programades 917.000 habitatges i en l'últim any que es tenen dades, que és en el 2014, 36.000 només. Imagineu el que ha perdut només per les habitatges, el sector de la construcció, només per les habitatges, 1.350.000 treballadors. Des d'aquesta perspectiva, el primer que hi ha de fer és una cosa molt bàsica. Tenim que tenir bones polítiques d'ocupació, polítiques actives, de tal manera que aquestes persones que han perdut l'ocupació i que tenen molt difícil trobar-la, doncs que la trobin. No val dir, com va dir un conseller d'Indústria i Ocupació a Catalunya, que hi haurà una elevada part de la població que mai tindrà un treball digne. Això no és sostenible, no és possible. Un polític està per resoldre problemes, no per acceptar els que hi ha. I des d'aquesta perspectiva és essencial agafar i crear uns bons serveis públics d'ocupació. Aspecte que ni a Catalunya ni a Espanya existeixen. I ha que dir que en l'etapa de la bonança econòmica, els serveis públics d'ocupació només aconseguien el 2% del total de contractes de treball signats. Clar, això significa que hi ha que substituir parcialment el sector de la construcció per altres sectors. Un sector en què nosaltres som molt, molt, molt bons potencialment, però no realment, i després entraré en el cas de Vilassar, és el sector agroalimentari. Però perquè aquest país ens agrada molt el fet de, sobretot els pagesos, jo no vull complicar-me la vida. No. Jo no complico la vida. No. No complico la vida significa que, per exemple, per parlar dels pagesos de Lleida, si jo tota la vida recollint fruita, recolliré la fruita. I em venen i em diuen, és que és una injustícia, és que és una barbaritat. Jo només cobro el 15% del producte final. I la meva resposta és, i escolta, i això des de quan se'ls fa? Des de molt. I no han fet res, no? No. Aquí és essencial el sector agroalimentari agafar i no només produir a granel, sinó entrar en el fet d'empaquetar el producte, empaquetar-lo adequadament, és a dir, processar-lo i transformar-lo, dos, distribuir-lo, i tres, agafar i fer un producte final. Bé, apliquem el cas de Vilassar o el cas d'empreses de flors. Jo he tingut relació, i he donat una conferència per una d'elles, i en un moment bastant dur, l'any 2011, i el que em deien era, escolta, això està molt malament, l'IVA, la pujada de l'IVA ens ha fet fastidiar molt, hem de fer alguna cosa. I estan en això, a veure què fan. Perquè, escolteu, agafeu el tema de flors, aneu a mirar qualsevol floristeria. Què ha canviat en els darrers 35 anys? Voleu que us ho digui? Res. Els gustos dels consumidors han canviat notablement, la gent persegueix coses diferents i el que triomfa és el que té obert a totes hores, triomfa per preu i tothom sap que allà és on s'aconsegueixen les coses. Doncs, ostres, si tu veus que un negoci et va malament, agafa i canvia la història. I canviar la història, per exemple, en aquest cas de la flor, és agafa i intenta ser no només productor, sinó productor, comercialitzador i distribuïdor. I des d'aquesta perspectiva hi ha un concepte que és molt fàcil i que es pot fàcilment impulsar i que realment agafaria i donaria una creació d'ocupació significativa i un gran increment de valor, que és, escolta, no fa falta que jo mateix posi els diners per vendre. Tinc uns socis que em venen i aquests socis que em venen s'anomenen franquícies i jo només amb el fet de proporcionar el producte ja compleixo. Doncs no existeix cap franquícia de flor. I si té franquícia de qualsevol cosa, però el sector de la floristeria, el sector de la planta, diu, ja m'està bé, més o menys com estic, ploro una mica, planta... Bueno, escolta, això aquí no és un sector despreciable, és un sector important. Tu agafes i vas a Holanda i veuen com tot el relacionat amb la flor és pràcticament un distintiu del país. És alguna cosa molt important. Donen molts llocs de treball. Una part les cultiven ells i una altra part les comercialitzen ells. I fins i tot és més important la part comercialitzadora que la part de producció. Doncs aquí, en aquest país, no l'hem entès. També és veritat que si qualsevol de vosaltres va a un polític i li explica i li diu que el sector agroalimentari és important,
agafarà i limitarà malament. Aquí el sector bo és els mòbils. Escolta, parlem amb claretat. Està molt bé que a Barcelona hi hagi el Mobile World Congress, però el Mobile World Congress ha agafat i ha generat un important aspecte de turisme, però encara estem esperant que això generi sinergies per crear un sector important de la telefonia. Però agafeu, voleu saber quants ocupats té el sector de la telefonia a nivell mundial? Us ho dic jo. 1.200.000. Sabeu què és això? 4. 4. El sector de la construcció entre els països europeus ja té més. El sector agroalimentari és molt més important. I ens hauríem de preguntar què està passant, per què a un sector que és vital per qualsevol país en el desenvolupament, un sector que va a l'alça brutalment, no li fem cas i no generem des d'aquí, des de Vilassar, des de Catalunya, des d'Espanya, les adequades de formació per ser capdavanter. Mireu, sabem que és molt, molt i molt, molt bo Dinamarca en matadés, és a dir, en agafar i portar allà a Dinamarca peces de vacú, de vacuno, d'ovelles, etcètera, etcètera, i ells, en aquest cas, distribuir-los per tot el món. En què és molt bo Finlàndia? Pues en Finlàndia no és el sector de les telecomunicacions el bàsic. El bàsic és un sector que és el forestal i els seus derivats, que es deriva principalment a dues coses. Una és la pasta de paper, i després són els principals que subministren els diaris, i quan veuen que no venen diaris suficients, creen gratuïts, i el segon el químic. Quan veiem a Holanda, torna a ser l'agroalimentari el primer. I quan un va a Califòrnia, no és Silicon Valley. El principal producte de Califòrnia és el tomàquet. I el principal sector és l'agroalimentari. Doncs en aquest país, malgrat tot el malament que s'arriba a fer, perquè en Europa el bon pernil és el de Parma, increïble. El bon vinagre no és el de Jerez, no. El bon vinagre és el de Mòdena. El oli d'oliva, el que el comercialitza, és en aquest cas principalment, excepte alguna excepció, torna a ser Itàlia. Molt vi de Bordeaux realment ve de La Rioja. Som, malgrat tot aquest desastre, som el 8è exportador mundial de sector agroalimentari. L'exemple d'èxit, de gran èxit, és l'àrea d'Arizona. L'àrea d'Arizona és una empresa que està integrada verticalment, que ella agafa i d'alguna manera produeix els productes, els transforma, els comercialitza i mitjançant franquícies, doncs els ven. Àrea Guissona, perquè jo he tingut alguna persona d'Àrea Guissona, el màster de franquícies que dirigeixo, i està plantejant noves fonts de negoci. Bueno, aquí agafem i des de Vilassar, des del Maresme, en general el podríem fer, perquè escolta, el Maresme perfectament podria ser la capital del sud d'Europa de tot el relacionat amb la flor, amb interrelacions molt importants amb Mataró i altres poblacions que permetés, en aquest cas, generar aquest clúster importantíssim. Però parlant de... I a més, el sector agroalimentari té l'altre avantatge de que permet crear una ocupació que aquell que ha treballat en el sector de la construcció amb nous coneixements generats per un bon servei públic d'ocupació es permet ajustar perfectament. Però des de la perspectiva, i ja no tant de sectors, perquè econòmics de futur que estarien basats en creació d'ocupació, sinó per no enrotllar-me més i no anar després a que em preguntis una altra vegada, jo m'agradaria veure què és una ciutat des de la perspectiva econòmica i què principalment necessita. Primer, una ciutat necessita un projecte. Un projecte. I aquest projecte, en un moment com l'actual, és un projecte que té grans arrels econòmiques. Perquè el principal projecte que ha de tenir un alcalde és generar ocupació pels seus ciutadans. Mireu, jo ja fa molt temps vaig assistir a una conferència d'un tal Jordi Hereu. I em va sorprendre moltíssim de l'aspecte importantíssim que li posava a l'economia. I em va sorprendre perquè jo vaig dir, ja fa molts anys, i sembla que encara Jordi no era alcalde. I dic, ostres, i és així, és que era parlar sobre la taxa de desocupació a Barcelona, què es podia fer des del govern municipal, etcètera, etcètera.
Per tant, en aquest projecte és què dinamitzem, indiscutiblement, després de què dinamitzem, com. I després, moltes vegades, intentar tenir un referent internacional. Jo, per exemple, parlant amb la futura alcaldessa de Cambrils, que és del PSC, li deia, i si se posava en Marbella i no s'atrevia del tot, diu, escolta, Cambrils deuria intentar ser com Saint-Tropez. Ai. Sí, home, sí. Per tant, de Vilassar, tres quarts del mateix. Què volem ser? No, escolta, volem ser un poble anònim, volem ser un poble dormitori, volem d'alguna manera intentar passejar una mica pels carrers, etc, i cadascú absolutament que es busqui la vida. O volem ser molt més del que som. Escolteu, jo sempre dic el mateix, sobretot en referència a Podemos, sempre es pot anar a pitjor. I també he de dir que sempre es pot anar a millor. I malgrat que la renta per càpita en Vilassar és una renta elevada, sempre es pot fer d'alguna manera més gran aquesta renta per càpita, però sobretot es pot fer socialment, perquè quan un ajuntament, una ciutat va bé i l'ajuntament recapta diners, i si l'ajuntament, suposadament és d'esquerres, els diners els distribueix per generar més cohesió social i més benestar, és fonamental. Per tant, aquí és essencial que tingui aquest projecte. Segon, hem d'agafar i hem de mirar que, bueno, què fem? Vilassar té una font molt important, que està sota mínims, que és una ciutat costanera, Vilassar de Mar. Per tant, quan és la importància del sector turístic? I el sector turístic, en un escenari que cada vegada més, doncs no només té una importància en els mesos d'estiu, sinó que cada vegada més, en aquest cas, és també altres etapes. I el Maresme, el conjunt del Maresme i Vilassar específic, en matèria de turista, pràcticament, en què algú se pugui ofendre, està suspès. Perquè pot anar a molt més. I hi ha que aprofitar aquest aspecte. Escolta, us en recordeu de Barcelona? Us en recordeu de Barcelona quan realment el que estaven al costat del mar eren les fàbriques? Quan realment no tenien ni vinya olímpica, quan el Port Vell, allí no passejava absolutament ningú, i el potencial de Barcelona era escassíssim. Una gran part del nou potencial de Barcelona és que va tenir un projecte molt important a mig i llarg termini i va saber aprofitar aquest projecte perquè es va donar a conèixer internacionalment i a partir d'aquí es va posar en marxa un turisme i una activitat de la ciutat que, per exemple, estem en un moment que ara, perquè Trias no té projecte, va per allà preguntant, saps algun projecte per Barcelona? Perquè encara, malauradament, no l'ha trobat, i els que visquem a Barcelona som, d'alguna manera, tenim el problema d'aquesta manca de projecte. I aquí el sector turístic pot anar molt més. Tercer, hem de mirar el que és essencial per a una ciutat, el comerç. Com està aquest comerç? Escolta, sobretot nosaltres, diu la Generalitat, tenim un model propi de comerç, tenim el comerç de proximitat. Això és mentira. La Generalitat, el govern de Convergència mai ha tingut un model propi de comerç. El govern de Convergència, el que intenta agafar i comprar a molts botiguers amb polítiques absolutament regressives. Aquí no és qüestió principalment d'horaris comercials i tal, no. És qüestió de que, per exemple, un senyor, una senyora, que tota la vida ha vengut ultramarins, és a dir, comestibles principalment, que això ja no funciona. Doncs hi ha que agafar i ajudar-li, i ensenyar-li, i transformar aquest comerç en un altre. Hi ha que, d'alguna manera, generar eixos comercials. I aquesta manera de generar eixos comercials és molt important mitjançant l'urbanisme, un aspecte que Alicia Rodríguez Luna és autènticament experta. I sobretot, intentar fer un comerç, que aquí està una mica la clau, que no només sigui pels habitants de Vilassar, sinó que també sigui per altres persones per ser lo suficientment atractiu. Hi ha que endreçar-lo. I aquest endreçament significa veure què pot anar en què lloc, sense necessitat d'un gran intervencionisme, però sí de tenir un aspecte molt clar de que siguin mútuament atractius i que els clients que vagin a un lloc puguin anar a comprar a un altre i a l'inrevés. I finalment, és molt important això de fer microactuacions en els barris, perquè tenim problemes en els barris, en tots els llocs, i això també el govern del Jordi Hereu va ser un govern pioner, d'agafar, intentar que dins d'aquests barris, doncs,
hi hagi aquesta cultura de barri, que realment puguis trobar moltes coses, que realment puguis estar satisfet i que el barri pràcticament aconsegueixi, te proporcioni les claus de tenir un benestar significatiu. És important, indiscutiblement, com són les voreres, val? Però no tot, és vorera, perquè pràcticament al final Trias va trobar una idea i era fer voreres més grans, sobretot en aquells llocs, que és la zona alta, que crec que embotarà. Bueno, això, d'alguna manera, en el seu inici va estar bé, un bon exemple d'això és el que va fer el Partit Socialista una vegada va arribar la democràcia a l'Avinguda Portant de l'Àngel, i que ho va fer en contra dels botiguers, que no volia que es fes comercial, que es fes peatonal. I allò, la festa peatonal, va transformar brutalment, o escolteu, actuacions que, perquè tothom les tingui clares, que ha fet també el govern municipal, posar el Museu Picasso on està i després fer-lo peatonal tota la zona del port, va agafar i li va donar un contingut, primer turístic, segon de comerç, tercer de canvis de persones que habitaven en el port, d'evitar la gent que tenia molts problemes de poder adquisitiu a tenir una combinació de diferents classes socials realment bona, i que el port, de ser una zona marginal, ser una de les zones més desitjades de la ciutat. Per tant, probablement, bastant d'aquests problemes, la gent digui, però si nosaltres aquí en Vilassar ja estem bé, si ja més o menys som classe mitjana alta, i per tant, no. Que uns d'alguna manera s'ho pensi, que miri la ciutat, i jo diria que les visites que he fet a Galícia, que és una ciutat adormida, que és una ciutat que realment ha deixat passar moltes oportunitats, i que en aquest moment hi ha que agafar i aquestes oportunitats tornar-les a tenir, perquè en aquest moment és un moment clau. L'economia millorarà, les coses, principalment per la conjuntura econòmica internacional i també perquè esperem que canvi el govern a Madrid, doncs ens aniran millor. Esperem també que el setembre, doncs, tinguem un govern que governi, no que promet paradisos. Perquè, escolteu, a mi és que sento vergonya, autèntica vergonya, quan el president Mas diu som el motor econòmic d'Espanya, però si Espanya creix a l'1,4 en el 2014 i Catalunya a 1,2, per què creixem menys? Doncs creixem menys perquè les inversions estrangeres s'han desplomat. El cas més clar, segon trimestre, que van caure més, segon trimestre del 2014, que van caure més del 70%. Per tant, des d'aquesta perspectiva, necessitem persones que realment no vinguin a calentar la cadira en l'Ajuntament de Vilassar, sinó persones que encara que tinguin present, sobretot tinguin futur, i que en aquest cas la fer una bona gestió de Vilassar i transformar-lo, perquè pràcticament després de 7 anys de crisi qualsevol ciutat de Catalunya necessita transformar-se, sigui essencial. I per això aquí la tenim. Moltes gràcies, Gonzalo. Nosaltres, bueno, una proposta que ja ha presentat el Partit Socialista a nivell del Parlament i que, bueno, malauradament la va rebutjar Convergència i Unió i Esquerra Republicana, que és la proposta d'àrees de promoció econòmica i urbana. Això vindria, doncs, a representar una ajuda des de l'administració, una gestió pública o privada que permetria reactivar tota la zona del comerç, tota la zona del mercat de les flors, fins i tot reactivar la part del front marítim, tot el que ell ha comentat i que nosaltres tenim en el programa, amb la qual cosa nosaltres apostem per aquesta transformació. L'apostem i hem d'anar de la mà de tots els sectors que esteu involucrats. Per això avui vull que també ho escolteu, no només de PSC Vilassar, sinó també d'altres experts com el Gonzalo i del company Jordi. I ara el que voldria també és que el Jordi ens digués quines són les propostes transformadores que veus pels propers anys pels pobles de Catalunya. Es parla molt del canvi més aviat accelerat. Jo crec que tenim, home, tenim reptes davant del qual jo el que crec més important
però és que això val des d'Europa, torno, d'Europa als municipis. El més important en aquesta vida ara és tenir projecte. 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 El més bonic de les ciutats... Les ciutats són com dues coses. Una és el que ets. En un cert moment, el que has heredat, la teva història, on estàs, si tens mar o muntanya, el teu urbanisme. Això és el que ets i el que heretes. Però la dimensió més bonica de les ciutats és la dimensió dinàmica, que és, a partir d'aquesta realitat, el que tu projectes. Que projectes no en un despatx d'un alcalde o alcaldessa, que projectem col·lectivament, i a més, cada vegada haurà de ser més col·lectivament, on el govern serà només una part d'una cosa que cada vegada se'n parla més, que és la governança. Però el bon govern, i el govern de gestió, i el govern solvent, fa una aportació molt important al model de governança. O sigui, jo no menyspreo per res el lideratge públic de les coses. La fotografia, Besòs any 83, Besòs 2014, 2015, etc. Per cert, molt gràcies al fòrum, platges any 85, les nostres platges, eren el tren, que això vosaltres encara ho teniu, però, escolta, a les platges hi havia depots de contenidors. Ja no són fotografies en blanc o negre, no són les dels 60 que nosaltres teníem el somo rostro. No, no, no. Les del 85. Teníem contenidors portuaris davant de la Vila Olímpica. I després tot el demés era un paisatge d'indústria, bueno, obsoleta. O que ja s'havia mig traslladat, o que ja havia tancat. Bueno, per tant, jo crec que davant del que sigui projecte, si alguna cosa manca, crec, a Espanya, és projecte. Si alguna cosa li manca a Europa, és projecte. Si alguna cosa li manca a Catalunya, és projecte. Projecte vol dir discussió de veritat sobre el model i la Catalunya que volem. Perquè com que ara portem 4 anys absorbits per una cosa que és instrumental, que és el grau d'estat que vols. Però escolta, aquest tema que per mi és instrumental, en el fons ens està fent defugir del veritable debat és que a quina Catalunya volem. Bueno, és el que tu dius. És que, vaja, és que ara no hi ha ni gestió del present ni veritable definició de la Catalunya que volem en el futur. Compte, Ara això sí, embolcallat en la retòrica, diguem-ne, patriòtica més gran i en alguns casos per mi molt respectuosa i en altres, he de dir que molt poc respectuosa. Ara, jo el que dic, però això al costat del projecte de futur. O sigui, no hipotecaria el debat de la solvència i deixar de fer el Vilassar del futur. I per tant, perquè això és el que et donarà la força. Escolta, els ajuntaments a mi m'expliquen, els més grans, diguem-ne, m'expliquen que quan van arribar els 79 estaven pelats, no pelats. Daniel Narcís i el Pasqual Maragall m'explicaven que algun mes havien hagut d'anar a buscar els calés per pagar les nòmines de l'Ajuntament amb una maleteta a Madrid, físicament, Home, perquè entenguem lo pelats que estaven, lo pelats que estaven. Això més que no hi anava ni Déu a l'Ajuntament, perquè no hi havia ni rellotge, Això era d'on partien. Ara el que hi havia és, coi, projecte, somni, no?, il·lusió, que a la platja hi ha un depot de contenidors, doncs ara tenim les platges que tenim, no? Que el riu Besòs... És que les fotografies són tremendes, Perquè l'espuma, en sèrio, és que l'espuma a vegades era així d'alta, Era una cosa al·lucinant, És que era al·lucinant. I la gent dels barris al costat et diuen, alcalde, i a més tu no ho oloraves, però a més de la foto, l'oloro, saps? Bueno, hòstia, doncs ara els nens juguen al costat, allà en el parc, Sabeu? Un dels problemes de la nova generació és que a vegades no hem vist masses fotos en blanc o negre. I per tant ho haurem d'anar recordant, També per, sabeu? Perquè és normal, I és normal que un parteixi cap endavant, diguem-ne. Però de tant en tant mirar fotos en blanc o negre no està malament, Inclús per pujar l'autoestima, diguem-ne, Val? Col·lectiva, Bueno, per tant, escolta, projecte. Llavors, el projecte, quins són els reptes? Hòstia, nosaltres tenim molts reptes. Primer,
Per sort, ens anem fent grans i ho podem explicar. Però això serà un repte important, eh? El demogràfic. Ara tanquen algunes de P3 i hem de fer més instituts. Bueno, per tant, diguem-ne, hi ha un tema social que de canvi d'estructura familiar, d'envelliment de la població, que és un magnífic... Bueno, estic encantat, diguem-ne, no? Però que això ens planteja reptes. Des de les ciutats ho hem d'afrontar. Per tant, tot el tema social ho hem d'afrontar. Malauradament, durant uns anys, haurem de seguir tenint la pressió. Hi ha gent que ara diu, ara crecemos i ja s'obliden de tot el tema social. No, no. Ens ha quedat bosses de molta desesperança, de gent que no sabia, que no es va poder formar com calia quan convenia, de massa joves que no es van voler poder emancipar quan els hi tocava, de masses parelles que no han pogut trobar el pis durant aquests anys, i per tant, aquí hi haurà una bossa que per tornar-lo a posar al dia hi hem de posar molt esforç, molt esforç. Això de ara passem pàgina, diguem-ne, un nen que no ha rebut prou alimentació i educació en un cert moment, això és una cosa que hi haurem d'estar molt a sobre, Per tant, hi haurà polítiques pal·liatives i d'estar-hi a sobre durant molt de temps. Hi ha gent que a la que veu un indicador macroeconòmic que ja va bé, llavors ja tot el programa social ja està, tu. Ja, i això ja està. No, no, ni parlar-ne. I la gent que esteu en el món local, com que diguem-ne, la gent te'ls trobes pel carrer i t'ho expliquen. Per tant, això tardarà. I és veritat que amb aquest tema, per tant, el tema social és molt important. L'altre és, hem de veure com generem ocupació i com generem des d'això, o sigui, ha arribat el moment de la microeconomia, I la micro no vol dir d'això, la micro és generar aliances i vaja, jo crec que el Gonzalo ho ha explicat perfectament. O sigui, és un moment d'establir des de lo local aliances i per tant, si cal integrar verticalment coses perquè els productes d'aquí, que estic segur que són dels millors del món, doncs aquí nosaltres tenim un dèficit en màrqueting a nivell global, que d'això. Per tant, com generem ocupació? En això jo et diria, segurament viurem anys de menys construcció, de nova construcció, però hem de viure un gran esforç de rehabilitació. Saps? És a dir, el tema de segurament no haurem de construir tant de nou, perquè ens vam passar de frenada, diguem-ne, però en canvi tenim tot un tema de rehabilitació de casc antics, de casc més moderns, de vivenda, en el qual, a més, hem de fer una certa revolució energètica, diguem-ne, en l'edificació. I, per tant, hem de... O sigui, com generar eficiència en els edificis, com generar menys CO2, com estalviar energia, tot mobilitzant recursos. I la rehabilitació, per exemple, genera molts llocs de treball. Més que fotre autopistes, diguem-ne. Sabeu? Ara hi ha alguns, les patronals, que volen, hòstia, tornem a fer autopistes, diguem-ne. Pues no, jo dic, rehabilitem més cases, per dintre i per fora. I per tant, generem aquests temes. Bueno, jo crec que, per tant, ja n'hem parlat molt, no? Aquí teniu uns certs sectors que són potencialment, i en la realitat ja, potents. Ostres, doncs jo crec que, vaja, crec que teniu una candidata que té aquesta sensibilitat econòmica. Perquè també jo ho dic, diguem-ne, a Barcelona, que teníem als 80 tots els números per ser una ciutat en declivi industrial sense substitució, jo sempre dic, us en recordeu d'aquella pel·lícula del Pulp Fiction? Val? Que aquells que es foten amb pilotes perquè estan a l'atur no saben què fer. Barcelona tenia bastants números. Podíem perdre la indústria i no generar nous sectors. Bueno, doncs, escolta, això a lo grande, al més petit, tothom hem de veure, escolta, com generarem ocupació pels nostres fills. Jo crec que aquest és un tema fonamental. Ara, després també és com la solvència, és un instrument. Lo important és a què ha de servir, què ens ha de millorar. I per tant, la irrupció de la tecnologia, que la tecnologia i l'energia i tots aquests temes són emergents, escolta, aquí vosaltres també heu de ser, en la vostra escala, pioners. I per tant, la tecnologia i la mobilitat, la tecnologia i l'enllumenat, la tecnologia i l'ús de l'energia. Bueno, la tecnologia ens ha de deparar moltes coses, però que s'han de gestionar política i socialment. La tecnologia, segons com, ens portaria a les desigualtats més aberrants, a les exclusions més aberrants. El nombre que ell deia, o sigui, el Déu mòbil. Us ho diu l'alcalde que va portar la Mobile World Congress i la Mobile World Capital, Però
És com el turisme, o sigui, el turisme és fantàstic. Ara, no tota una ciutat pel turisme. El turisme és un sector molt important, però, diguem-ne, és el turisme al servei de la ciutat, no la ciutat al servei del turisme, perquè així mates el turisme, eh? I per tant no ens equivoquem. Bueno, doncs jo crec que aquests són tots els reptes que anireu tenint. Per tant, des del punt de vista, és veritat que potser hem estat molt economicistes, però és que jo crec que si en una ciutat no genera progrés, home, després costa més arreglar les voreres, costa més sanejar l'aigua, costa més generar biblioteques tan magnífiques com aquesta. És a dir, que és veritat que en les definicions de les ciutats, no? Mira, jo ara us explico una cosa, o sigui, perquè hi ha ciutats que foten grans centres i a canvi els barris se'ls hi han fot. Hi ha ciutats que inclús entre els barris i el centre posen murs físics perquè la gent no es barregi. Bueno, nosaltres som l'antítesi d'això, eh? Bueno, per tant, escolta, aquests són els reptes de transformació. I, escolteu, per sort... Vol sacralitzar la solvència, però jo tots els que conec més insolvents són bastant dretes, diguem-ne. És a dir, Madrid és una gran ciutat en fallida, sabeu? València també. I per cert, alguns aquí van dir a Catalunya que ells arreglarien el dèficit i ha crescut un 60% els últims 4 anys, eh? Avui han sortit els endeutaments, eh? Ja tenim més de 62.000 milions a Catalunya, eh? Ho dic per la gent que eren els grans experts en retallada, diguem-ne. Hòstia, doncs ens han retallat, però en canvi l'endeutament ha crescut molt. Jo dic, vaya negoci, tu. Bueno, escolteu, jo crec que tenim per davant un futur immens. I jo crec que, vaja, el Gonzalo i jo, poder compartir aquesta tarda amb l'Alícia, que com que ens ha anat, en el bon sentit, fotent la pallissa, que és el millor indicador, no, home, és que el que necessitem ara és gent que vibrin pel futur de la seva ciutat. I l'Alícia, bueno, en tot cas, jo és el que diria, l'Alícia és una persona que vibra per Vilassar. És el que necessiteu, eh? Feu-me cas, en sèrio.